Benvinguts a totes i a tots. Avui farem dues pràctiques sobre el paisatge càrstic. Jo em dic Anna i soc geòloga. I aquestes pràctiques que farem les hem obtingut de Earth Learning Idea, que si no sabeu què és ho podeu buscar a Google. Ja veureu que hi ha moltes pràctiques que són molt interessants. Bé, hem de parlar del paisatge càrstic. A Catalunya tenim un massís càrstic per excel·lència, que és el massís del Garraf. Però de processos càrstics en podem veure a molts punts de Catalunya. A la zona del Prepirineu, també a la zona de Banyoles, del Montsant, Montserrat i a molts altres. Una forma típica del paisatge càrstic són les dolines. També són estalactites, estalagmites, rasclers, coves, avencs. Però avui parlarem de les dolines. Què necessitem perquè es formi una dolina? Doncs necessitem que hi hagi un tipus determinat de roca, que són les calcàries. Però també poden ser altres roques que també són més solubles, com per exemple les sals i els guixos. Avui el que farem serà una pràctica on veurem com aquests materials solubles es dissolen de forma subterrània i veurem quin és l'impacte que causa aquest procés en superfície. Anem a veure quins materials necessitem per a aquesta pràctica. Els tenim aquí. Per començar necessitem, molt fàcil d'aconseguir, un cartró de rotllo de paper de vàter. Això són unes casetes del Monopoly, però un cotxe de joguina també serviria, i ja veureu. Això és sal de cuina, unes pedretes d'una peixera i sorra neta, també comprada. Què més necessitem? Aquí el que tenim és una caixa de plàstic on li hem fet uns forats a la base. I per crear aquest sistema càrstic el que necessitem és que tingui una certa inclinació. Jo ho he fet d'aquesta manera, amb una safata, que com que hi tirarem aigua, he ficat una safata de vidre perquè l'aigua quedi recollida i he apilonat uns tàpers perquè quedi inclinat. Primer de tot, el cartronet de plàstic prop dels forats. I començarem a posar pedretes de la peixera pel voltant. Segon pas, omplir de sal el rotllo de paper de vàter. Ja està bé, més o menys fins a la meitat. I finalment, cobrir-ho tot amb sorra. Quan la sorra estigui al nivell de la sal, traiem el cartronet i ho acabem de cobrir tot. Ho aplanem. I col·loquem una urbanització de casetes, o un cotxe, o el que tingueu a casa, en el vostre sistema per fer el vostre paisatge. També podrien ser arbres, animals. Ja està bé, més o menys. Ho col·loquem de forma inclinada per aplicar l'aigua o la pluja. I ara ja podem fer que plogui. Normalment recomanem aplicar l'aigua a la part alta, tot i que si fos pluja plouria per tot arreu.
Bé, doncs ja es pot veure perfectament com hi ha hagut aquesta subsidència aquí i s'ha format aquesta dolina perquè s'han dissolt les sals que hem posat de forma subterrània que després hem cobert, amb l'aigua han marxat i s'ha creat aquesta cavitat en profunditat i no han aguantat el pes de les cases i per tant han col·lapsat. I aquí ho podeu veure en detall. Espero que us hagi agradat aquesta pràctica. Anem a la següent. Ha arribat el moment de fer aquesta segona pràctica. S'anomena meteoritzant calcàries amb el nostre propi alè, per si la voleu buscar a Earth Learning Idea. Doncs bé, us heu fixat que a les escultures a vegades no se'ls hi veu bé el relleu de la cara? Normalment les escultures estan fetes amb carbonat de calci, o calcària o marbre. En qualsevol cas és carbonat de calci. Aquest carbonat de calci meteoritza quan entra en contacte amb la pluja. Quina és aquesta reacció que es produeix? Doncs bé, jo us l'explico. Per una banda tenim el carbonat de calci, que és l'escultura en si. I per altra tenim la pluja. I què té la pluja? Doncs no només és aigua. A l'atmosfera hi ha molts gasos. Un d'ells és el CO2. El CO2 que nosaltres també respirem. Expirem. El CO2, quan reacciona amb l'aigua, forma àcid carbònic. Per tant, el que està plovent a sobre l'escultura és aigua, però també és àcid carbònic. A vegades és pluja àcida. La pluja àcida, quan reacciona amb el carbonat de calci, que en si és insoluble, forma hidrogencarbonat de calci, i aquest sí que és soluble i per tant se'n va, i perdem una part de l'escultura. Anem a veure en directe aquesta reacció. Què necessitem? Per una banda, necessitem indicador de pH universal, en estat líquid, d'acord? Per una altra, el carbonat de calci. D'això és del que estan fetes les escultures. En aquest cas ho tinc en pols i al laboratori també ho podreu trobar en pols. Això és marbre triturat. Necessitarem una cullereta per agafar-lo i necessitarem una canyeta per bufar, que és d'on traurem el CO2, i un vas amb aigua. Anem a començar. Per poder fer aquesta reacció, primer haurem de crear la pluja àcida. Això és aigua de l'aixeta. Hi he ficat l'indicador universal de pH i com podeu veure és de color verd. El pH ens indica que té això, aquesta aigua, si és de color verd. Doncs tots sabreu, suposo que és entre 6 i 7, pH neutre. Aquí tinc un altre vas, que com podeu veure és exactament el mateix. Tenen el mateix color, els dos són aigua, tenen indicador universal de pH, i com que és la mateixa aigua, per això són del mateix color, color verd. pH neutre. Anem a convertir aquesta aigua de pH neutre amb aigua àcida, pluja àcida. Com ho farem? I alliberaré molt de CO2 perquè l'aigua reaccioni amb el CO2 i es forma àcid carbònic. Ja ho tenim. Què ens indica que ara hi ha àcid carbònic? Doncs el color. Com que ha baixat de tonalitat i ara és groc, però si seguís bufant, fins i tot podria agafar tonalitats taronjoses o vermelloses, que voldria dir que seria molt àcid. Ara ja tenim la pluja àcida i aigua normal. Més que res perquè veieu el contrast de colors.
Ara el que farem és posar en contacte el carbonat de calci amb la pluja àcida per veure què passa. I remenem. Si us hi fixeu, ja ha perdut aquella tonalitat tan grogosa que tenia al principi. Per què? Doncs perquè les partícules de carbonat de calci estan reaccionant amb l'àcid carbònic i cada vegada hi ha menys àcid carbònic perquè s'està formant hidrogen carbonat de calci, que és aquest compost soluble que després se'n va amb la pluja i per tant anem perdent part de la nostra escultura de marbre o de calcària. I ja ho tindrem. Espero que us hagi agradat. Fins a la propera!